Bon dia. No són les 8, són 8:45 i sort que els problemes tècnics no es queixen quan els hi atribuïm els nostres mals, perquè això és el que ha passat. Una avaria elèctrica ens ha endarrerit mitja hora a l'inici de matins. Podríem dir que ens hem quedat sense energia, però els prometem que ara la posarem tota. La lluita contra el càncer és una guerra llarga i per això val la pena destacar quan es guanya, encara que sigui una batalla, i ho ha fet el científic Joan Massaguer i el seu equip. 10 anys d'investigació han permès a Massaguer descobrir un mecanisme que provoca que les cèl·lules canceroses s'estenguin a altres òrgans. Saber què hi ha darrere la metàstasi obre la porta a treballar en els tractaments mèdics que la podrien evitar. El treball se centra en la manera com el càncer de pulmó i el de mama arriben al cervell. El mateix científic reconeix la importància del descobriment, però adverteix que l'èxit no està assegurat. Un avenç científic sempre demana prudència, però sempre obre esperances, i aquest és l'estat d'ànim amb què rebem el descobriment de l'equip de Massaguer. Per això avui us preguntem, descobriments com el de Massaguer demostren que cal invertir en investigació? 902-010-633, Twitter i Facebook del programa. És una pregunta que ens agradarà fer-li al convidat que ja ens espera preparat per l'entrevista. Ell és César Molines, economista, matemàtic, amb una amplíssima experiència tant en el sector públic com en el privat. És un gran defensor, justament, de la inversió en innovació, en recerca, en desenvolupament. Creu que deixar-hi d'invertir és un llast per al nostre futur. Ell és conegut també per molts articles en premsa que no deixen indiferent a ningú. Per tant, ens agradarà parlar de l'actualitat que hi ha sobre la taula amb César Molines d'aquí un moment. Aquesta és una jornada en què continuem pendents un dia més d'Ucraïna. Ara el focus d'atenció se centra a Crimea, on l'aeroport està controlat des de fa hores per homes armats i uniformats. Rússia manté les seves maniobres militars a la frontera i des dels Estats Units demanen que no es caigui en les provocacions. Del que està passant a Ucraïna en parlarem també en temps de tertúlia amb el nostre company, el periodista Lluís Caelles, que acaba d'arribar de Kiev. I acabat el debat de política general al Congrés, avui el Consell de Ministres aprova algunes de les mesures anunciades per Rajoy en aquest debat. La més destacada és la rebaixa de les cotitzacions socials que s'aplicaran als empresaris que facin noves contractacions. I des de Panamà ens arriba la notícia que després de setmanes de disputes hi ha acord per acabar l'ampliació del canal. S'han acabat les negociacions amb el consorci constructor que encapçala l'empresa espanyola Sacyr. A partir de demà s'haurà de pagar la targeta sanitària si s'ha perdut o s'ha fet malbé. No es pagarà ni la primera vegada que es demani, ni tampoc si és per canviar les dades o si és la mateixa administració qui ha de canviar alguna cosa. Després d'una dècada de projectes i plans diversos per reformar la plaça de les Glòries Catalanes de Barcelona, finalment l'anell viari ha entrat ja en la fase d'enderroc. A peu d'obra, seguint l'evolució d'aquesta demolició, hi ha la Begoña Grijelmo. Begoña, bon dia. Aquestes obres segueixen un estricte calendari que ens marca, sobretot els qui passem. Bon dia, Lídia. Sí, anem a poc. Ara ja es pot veure la mossegada de les màquines sobre el tambor elevat de les Glòries amb aquesta banda de la plaça, que això, per situar-vos, és el que veuríeu si poguéssim sortir de Barcelona amb cotxe per la Gran Via en direcció les Glòries, que ara, com sabeu, està tallat el trànsit i aquí només s'hi pot accedir a peu o bé en bicicleta. I per què es veuen aquí? Doncs perquè l'Ajuntament ha començat a enderrocar el tambor elevat de les Glòries per la banda mar. Després els treballs continuaran per l'enderroc de la banda muntanya de l'Anell, però on encara circulen cotxes, en aquest cas, de sortida de Barcelona. L'Ajuntament ha donat detalls sobre el calendari de l'enderroc, que amb tot s'allargarà uns mesos. D'ara fins a Sant Joan, més o menys, així posarem fites temporals que tots entenem, el que estarem fent és demolint aquesta part, la part, diguem, de l'anella, de la banda mar. De la llàgrima que hem de construir perquè els cotxes surtin de la ciutat, per Sant Joan ja la tindrem feta i els cotxes surtin de la ciutat per superfície. De Sant Joan fins a la Mercè treballarem amb la part de l'anella de muntanya. I per la Mercè, els entorns de la Mercè, també tindrem, si no m'erro, el trànsit per superfície per damunt de l'anella. Conscients de les dimensions i dels efectes que pot tenir el projecte, el consistori ha volgut insistir en que intentaran minimitzar-los i per això diuen que les màquines que fan servir seran poc sorolloses i que dispersen poca quantitat de pols. La runa, a més, es tractarà in situ per evitar que els camions vagin anant i venint d'aquí a la plaça on, com sabeu, hi ha molts problemes de trànsit en algunes ocasions. El material resultant, a més, es reutilitzarà majoritàriament en la mateixa obra, per exemple, per anivellar els terrenys dels antics
antics encants. I, a més, la idea és anar urbanitzant a poc els espais que vagin quedant alliberats de l'obra, per exemple, tot això per donar usos veïnals, per exemple, per crear un espai polivalent on es facin activitats culturals o una zona de lleure. L'objectiu final, crear aquí una gran plaça parc abans que acabi el 2018. Gràcies, Begoña. Per descomptat que abordarem avui la gran festa de les disfresses que inunda ja tot Catalunya. Hi ha rues i desfilades arreu. A partir de les 11 connectarem amb algunes de les celebracions que fan a les escoles i farem la nostra pròpia desfilada amb les disfresses que es portaran aquest any. I en bàsquet, el Barça segueix sumant victòries en el top 16 de l'Eurolliga. N'ha obtingut 8 de 8. He tingut la temptació de preguntar-te de què et disfressaràs tu en aquesta desfilada. La veritat és que a mi això de les disfresses no em va massa, em sap greu. Però no. Jordi. Doncs bon dia. Ahir a la pista de l'Efes d'Istanbul, en la pròrroga, va guanyar el Barça per 84-89. La va provocar Joey Dorsey amb un cop de palmella en l'últim segon del partit. El millor jugador de l'enfrontament, però, va ser Ante Tomic amb 26 punts, 15 rebots i, atenció, un 40 de valoració. Navarro va fer 17 punts i també va donar 11 assistències. I en el Barça de futbol, Cesc Fàbregas assegura que es mereixen les crítiques rebudes per la derrota de dissabte a Noeta. El d'Arenys, però, hi afegeix que cal confiar en l'equip que encara té futbol per estona. Diumenge els blaugrana rebran l'Almeria al Camp Nou. Un dels impostos més polèmics, el de successions, ha tingut diversos canvis en els últims anys. Avui ens proposem respondre tots els dubtes que puguin tenir sobre aquesta qüestió. Quan es paga per heretar? De què depenen les quantitats? Quina línia de parentiu familiar ho determina? Què passa amb els cònjuges i els fills? Alejandro Ebrat, advocat expert en testaments, que justament acaba de publicar un llibre amb un títol provocador. Herències i donaciones en Catalunya, trucos para pagar menos impuestos. Ens en parlarà al programa. I diumenge s'entreguen els Oscars. Aquest és un dels anys en què l'estatueta sembla més disputada. Gravity, La gran estafa americana, 12 anys d'esclavitud, El lobo de Wall Street, semblen les favorites, però són els Oscars i res és cert fins que s'obre el famós sobre. Farem les travesses de quina serà la millor pel·lícula de l'any, almenys per l'Acadèmia de Hollywood. I finalment, els Lexus ens presentaran una cançó molt especial. Es tracta d'Abraça, amb una peça del seu últim disc, Per què no es toquen les nostres mans, posa en versió acústica. Aquests dies hem pogut veure el seu videoclip i avui el sentirem en directe amb Manu Guix al piano. I vine sense por, només abraça. A les 8 i 37 minuts ens interessem per saber quin temps fa, sobretot aquells que encara no hagueu sortit de casa, i després quin trànsit hi ha, també, Martí. Gemma, destaca el vent, no? Doncs sí, aquest vent encara bufa, però sobretot ho farà encara amb més intensitat amb el pas de les hores. Aquest vent de ponent que bufarà en molts sectors, avisa en aquest sentit del Servei Meteorològic de Catalunya, i també un altre front, ho anem dient aquests dies, un front que avui ja ens porta força núvols, ho veiem en imatges en directe, ens desplacem en les nostres càmeres, aquest mar de núvols afectant el santuari de Caral, 4 graus, temperatures que avui han quedat una miqueta més altes que no pas ahir a primera hora. Calafell, 8 graus, 70% d'humitat. També ràpidament aquest front va arribant a bona part del territori. A Barcelona, des de Port Olímpic, amb aquests 9 graus, 65% d'humitat. Es manté encara aquests núvols una miqueta més trencats des de Girona, 3 graus, 85% d'humitat. I encara alguna tímida clariana des de Lleida, també 1 grau, 90% d'humitat. Tarragona, en presència de força núvols, 6 graus, i un 80% d'humitat. Doncs una situació que ve marcada avui per aquest front, que sobretot portarà neu al Pirineu, nevada ben significativa en aquest sector, Vall d'Aran, Pallars, Alta Ribagorça, i també per aquest vent que bufarà bona part del territori. El cap de setmana tindrem un altre front aquest dissabte, una miqueta més actiu, amb núvols, amb neu, amb alguna gota que es pot deixar escapar a la tarda entre el Ponent i les comarques de Tarragona, temperatures que tirarien cap avall, però recuperem altre cop aquests termòmetres de cara a diumenge, unes temperatures que tornaran a tirar cap amunt i en presència de més sol. Onda Cívic patrocina aquest espai. Doncs 5 minuts abans d'arribar a 3 quarts de 9 del matí. Aquesta és la situació del trànsit. Vegin algunes càmeres en directe per veure com són els problemes. N'hi ha, i sobretot en aquest tram final de la C32, Sant Boi de Llobregat, per un accident que hi ha hagut i que fa poca estona que s'ha retirat i que tallava un carril en direcció des del Garraf cap a les Rondes. També de mica en mica millora l'entrada venint des del Maresme, en aquest punt de Badalona, per entrar cap a la capital catalana. També a aquesta hora, doncs, força fluïdesa al nus de la Trinitat, tant per anar cap al Vallès com per connectar amb les Rondes, tot i que, com veuen, l'enllaç cap a la Ronda a dalt molt atapeït ja des d'aquest punt de Meridiana i així fins pràcticament a la sortida de la carretera d'Esplugues.
també carregada a Montcada i Reixac, l'arribada pels que venen de Sabadell i Terrassa, i a l'AP7, entre Santa Perpètua de Mogoda i Barberà del Vallès, en direcció cap a aquest punt del Papiol, hi ha força trànsit, malgrat que en aquest punt, que serveix per enllaçar aquesta via amb la B23 cap al Baix Llobregat i entre Barcelona, no representa ara mateix entrebancs perquè la facin servir. Sí, almenys en aquest punt que serveix, aquí ho veuen, en aquests dos carrils de Sant Feliu Llobregat per connectar amb l'A2, una A2 que també continua força fluida la circulació, per bé que entre Sant Vicenç dels Horts i Sant Joan d'Espí hi ha una mica de trànsit. I a Sant Joan d'Espí, però entrant per la B23 cap a Barcelona, aquí ho tenen, fluidesa, malgrat que els tres carrils hi ha força intensitat de vehicles. Per acabar, un cop d'ull a la Ronda Litoral, aquí la tenen entre Cantunis i el Morro, tota la zona portuària en direcció cap al centre de Barcelona i cap a Barceloneta, força carregat a aquesta hora del matí. Gràcies, Martí. Doncs amb tot això i més, comencem, encara que sigui d'una manera una mica accidentada avui, els matins a TV3. Fins les dues.